cuidar el camp. Compraré al pagès sempre sense sous. Xiquets, xiquetes, al menjador! Eliminem els aliments industrialitzats dels menjadors escolars. En consumir-los, promous l'enriquiment de les grans empreses a costa de persones que treballen en el camp. Perquè la nostra salut i el nostre futur estan en xoc. Aliments de proximitat, de temporada i ecològics al menjador escolar. Descobreix com fer el canvi en el teu col·le.